Et sents el rei del món? Ets prepotent, orgullós i t'agrades molt a tu mateix? T'oferim el servei d'humiliació a domicili, perquè si un dia t'imputen i et cessen en les teves funcions, el disgust no sigui tan gros. Gat de fava, poca vergonya, prevaricador, corrupte! Imbècil, lladre, malversador, curt de gambals! Un professional qualificat s'encarregarà de baixar-te l'autoestima per fer-te sentir una autèntica merda. Ets una merda, no serveixes per res, brut! Pampaioler! Tronxo de col! Overcock! Les 24 hores del dia et sentiràs com un inútil total. No ho dubtis. Si vols enfonsar-te de va i caure en la depressió, tria professionals. Va amb el tros d'asa prevaricador, poder m'acaquen sos teus companys de partit, lladre, maltrator, pesta! Voldria te tocar un llamp i quedassis socorrat! Tant de dia com de nit, tant al menjador com al dormitori, la millor recepta per a baixar-te els fums, definitivament. No serveixes ni per robar, sempre t'hi troben imbècil, impotent, és més beneit que en pet merda, desalsoleat, colló, beneit terro! I per un petit plus econòmic, el dia que entris a la presó t'oferim un company de cel·la que t'apujarà l'autoestima. Ets un crac, figura guapo, ets més llest que se fan, vals un món, ets més viu que una centella, cotorrí! Basta! Pesada! M'és igual estar aquí tancat. Vull estar tranquil!